En el Dia Mundial del Càncer de Mama, els quatre consells comarcals de les Terres de l'Ebre han adquirit conjuntament un total de 2.000 polseres per col·laborar amb el projecte EMMA en la investigació d'este tipus de càncer. Les polseres són una iniciativa privada que disposa la recaptació íntegra, un euro per polsera, al projecte EMMA. Dona a conèixer quin és el projecte en la finalitat de que la investigació del càncer de mama se pugui continuar fent des de les Terres de l'Ebre, que tot aquell equip mèdic que a través de la Fundació Doctor Ferran i a través del projecte EMMA treballeu pel càncer de mama, doncs poguéssiu consolidar feina, consolidar investigació i que les Terres de l'Ebre acaben sent doncs, també un referent. Des de la Fundació, sempre cada any donem d'alguna forma, fomentem la investigació donant unes beques a grups d'investigadors d'aquí del territori que investiguen per al territori i que aquestes beques, en dos casos concrets, aquests grups investigadors s'han convertit en aquest moment, no, en grups emergents a nivell estatal. És un tema de retenció de talent supernecessari avui en dia i a les nostres terres i bueno, una fundació com el doctor Ferran que apoya aquestes tres coses i que estan treballant en aquestes tres coses, ens hi van ficar de cap. Donar-los visibilitat al projecte, difondre tot el que fan i tots els logros que estan aconseguint i penso que tant consells com administracions heu d'estar-hi perquè ho necessiten i perquè nosaltres també ho necessitem com a Terres de l'Ebre i com a el projecte que és per a investigar el tema del càncer de mama. Fins ara s'han superat les 12.000 polseres solidàries venudes. A més, cada polsera inclou un codi QR que va directament a la web per fer una aportació econòmica a part, la que considereu oportuna cadascú.